El primer dia del viatge el dediquem a la ciutat d'Oslo per veure els seus llocs més emblemàtics. Pel matí anirem a la península de Vigdøy o península dels museus, on es troben el Museu del Poble Noruec, el de Fram i el de la Kon-Tiki. També s'hi troba el Museu Viking, però no el vam poder visitar perquè estava tancat. Per la tarda, després de dinar, vam veure el Museu de Munch i vam passejar pel port i l'òpera d'Oslo. A l'endemà de bon matí fem una visita ràpida al Parc Vigeland d'escultures a l'aire lliure que no ens volíem perdre, abans de dirigir-nos a la petita població de l'Air del Sori per passar la nit. El dia següent anirem a veure i fer una ruta fins al peu de la glacera Nigersbreen, que és una de les branques accessibles de la gran glacera Jostedalsbreen, la més gran de Noruega i del continent europeu, i que s'està reduint a ulls vista a causa del canvi climàtic.
Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. Al quart dia ens dirigim cap a Bergen, que és la capital dels fiords. A la sortida del túnel de l'Aerdal, de 24,5 quilòmetres, agafem una petita carretera de muntanya que puja fins a un mirador per contemplar el fiord Sognefjord, que és el més gran de Noruega. Seguint el camí, arribarem a Flam per agafar el famós tren Flamsbana que recorre tota la vall enmig de salts d'aigua i llacs i ens pujarà fins a l'estació de Myrdal en viatge d'anada i tornada. Ja per la tarda, després de dinar, anirem cap a Bergen on passarem 2 nits. L'endemà pel matí, amb el temps ennuvolat, agafem el funicular Fløibanen per pujar al Mont Fløyen a uns 320 metres d'altitud i disfrutar d'una de les millors vistes de la ciutat de Bergen. Aprofitarem que no plou per baixar caminant entre els boscos del parc. Després de dinar al Mercat del Peix i assaborir la típica carn de balena i el cranc reial, i ja sota la pluja, donarem una volta per les cases de fusta de Bryggen i pel port. El 6è dia, per no fer tants quilòmetres seguits, passarem la nit en una cabana al peu d'un llac, a prop de la ciutat de Førde i abans de prosseguir el viatge fins al fiord de Geiranger. Setè dia. Des de Førde ens dirigim a Hellesylt per agafar un ferri que navegant pel fiord de Geiranger ens portarà a la petita població del mateix nom. El viatge es farà inoblidable, navegant en silenci per les aigües tranquil·les del fiord, entre parets verticals i salts d'aigua amb els colors de l'arc de Sant Martí que provenen de l'última glacera que encara queda en l'actualitat.
8è dia. Ens llevem per fer una petita excursió per veure un salt d'aigua que s'anomena Storseterfossen. La carretera ens porta a una petita granja penjada per sobre del fiord, de la que surt un camí que ens hi durà després d'una hora de camí. La particularitat d'aquest salt és que es pot baixar per un camí empinat equipat amb cadenes per situar-se darrere del salt i veure com l'aigua cau per sobre dels nostres caps. Ja per la tarda anirem als miradors que hi ha a la carretera per contemplar la majestuositat del fiord de Geiranger, que està declarat Patrimoni Mundial per la UNESCO. L'últim dia d'estada a la regió dels fiords el passarem de camí de retorn a l'aeroport d'Oslo per tornar al cotxe de lloguer i agafar el vol que l'endemà ens portarà fins a Tromsø, la capital de l'Àrtic. Ho farem passant per una de les carreteres més singulars de Noruega, anomenada Carretera dels Trolls, amb un gran desnivell i curves molt tancades de 180 graus que tan sols s'obre a l'estiu, ja que l'hivern està totalment coberta per la neu. Arribem a Tromsø i la resta del dia ja el passarem instal·lats al càmping, comprant provisions pel viatge, amb una visita ràpida per la ciutat i fent una pizza a la pizzeria Jonas, un clàssic del port de Tromsø. Segon dia d'estada a la capital de l'Àrtic, ens dirigim a la illa de Senja, on passarem 2 nits abans de seguir el camí de les illes Lofoten. Ens instal·lem a Grillefjord, un petit poble pesquer a l'extrem d'un fiord. I per la tarda contemplarem una espectacular posta de sol i al vespre tindrem la primera experiència amb les aurores boreals.
dia següent farem un recorregut per la illa per veure unes platges desertes i uns paisatges increïbles, amb una claror i una lluminositat úniques. Per la tarda farem una excursió a una de les muntanyes més icòniques de la illa, que es diu Segla, amb unes vistes espectaculars als fiords. Ja de nit, mentre estem sopant, ens arriba una alarma a l'aplicació del mòbil que ens anuncia la presència de l'aurora boreal a la nostra ubicació. Correm cap al carrer i la terrassa amb les càmeres de fotos per immortalitzar aquest fenomen atmosfèric tan extraordinari i difícil de veure, i que gràcies ara a les noves tecnologies es pot preveure amb facilitat quan es produirà. El dia següent, seguint la ruta de les illes Lofoten, farem nit a la població de Harstad, on tindrem la fortuna, per segona nit consecutiva, de poder contemplar un altre cop l'aurora boreal. Avui arribarem a la fi d'aquesta etapa a les illes Lofoten i ens quedarem 3 nits a Leknes, a una casa de fusta a prop d'un fiord. Abans i de camí dinarem a la capital de les illes, Svolvær, i visitarem la famosa illa de Henningsvær amb el camp de futbol que ocupa tota la illa.
al vespre i per tercera nit consecutiva, un altre cop la nostra amiga Aurora, que ens torna a visitar per oferir-nos el seu espectacle i despedir-se definitivament, perquè malauradament ja no la tornaríem a veure en la resta de la nostra viatge. El segon dia a les Lofoten anirem fins al poble de Reyne per fer un trekking conegut com a Reyne Briggen. Són 1.973 graons de pedra que s'enfilen uns 500 metres sobre el nivell del mar per contemplar una de les millors vistes de les illes. Sembla ser que els graons de pedra no fa gaire que s'han posat per un equip de nepalís vinguts expressament per facilitar l'ascensió i evitar els accidents que cada any es produïen. Després de dinar, seguirem la carretera fins al final de les illes, un petit poble que es diu A i que és el que té el nom més curt de tot el món. aprofitar l'últim dia d'estada a les Lofoten, volíem fer una volta per alguna de les platges més conegudes. Però el dia s'aixeca núvol i al final decidim anar a la platja de Kalvika Beach, amb un itinerari de 2 quilòmetres que podem fer a primera hora encara sense pluja. Les vistes, tot i els núvols, són espectaculars. Després, ja plovent, anem al Museu Viking, que ens agafa de camí, i que al ser fora de temporada ja no es fan les representacions a l'aire lliure. I fem tan sols un recorregut per la part coberta del museu. L'endemà farem els 500 quilòmetres que ens separen des de Leknes fins al càmping de Tromsø i allí passarem la nit per seguir al matí la nostra ruta cap al nord. Volíem conèixer una part de la Lapònia noruega i visitar la cordillera dels Alps Lyngen i el seu famós llac blau Blavatnet.
arribar-hi, farem un trekking de 4 hores per un camí pedregós i sense marcar pel que va ser el llit d'una antiga glacera. A mig camí ens vam trobar un ramat de rens que pasturaven a l'altre costat de la vall. Un cop al llac, no ens cansem de fer les fotos que en cap cas fan justícia al que veuen els nostres ulls. Ja de tornada cap al cotxe, ens agafarà la pluja en l'últim tram del camí. Per la tarda agafarem el cotxe per anar fins a la petita localitat d'Storslet, a la província de Nordrècia, on hem llogat una cabana al costat d'un riu, on arribarem ja entrada la nit. Ja arribem al final del viatge i avui tornarem a Tromsø per passar l'última tarda-nit al nostre càmping preferit. Estem a 10 d'octubre i a les muntanyes del voltant ja s'hi comença a veure la neu.